Llavors, seguim. La primera part, us portem una introducció a la revolució. I direu, què és això? Bueno, la revolució 4.0 fa referència al que potser ja coneixeu, que és com la quarta revolució industrial. Quarta, sí, tots potser estudiàvem o vam sentir a parlar de la primera revolució industrial, la que al principi de tot es va caracteritzar perquè al final vam poder portar el que és la mecanització, la màquina de vapor, potser seria el gran tret diferenciador. Després, amb l'arribada de l'electricitat i que va arribar a la majoria de les ciutats i també a la indústria, vam tenir una segona revolució industrial molt important. Llavors va haver una pausa una mica llarga, fins potser a finals del segle XX, quan amb l'arribada d'internet vam poder parlar d'una societat de la informació, una societat digitalitzada gràcies a l'arribada dels primers ordinadors i també aquests ordinadors que van arribar també de forma més democratitzada a totes les cases. A finals dels anys 90 ja va començar a ser habitual en el món occidental que les cases tinguessin ordinadors, i tinguessin disquets, i tinguessin després CDs, les televisions van millorar, tot el que ja coneixeu. I semblava que havíem arribat a una cúspide d'evolució a nivell d'humanitat, però amb l'arribada dels anys 2000 i el 2010 i demés ens trobem immersos actualment en el que es coneix ja amb la quarta revolució industrial. És una revolució que està caracteritzada perquè la tecnologia forma part de gairebé tots els sectors de la societat, tots, des del sector productiu, des del sector de serveis, el sector industrial, tots. Té característiques com que està tot descentralitzat, alhora també és el que coneixem com la globalització. És molt fàcil que ens arribin coses produïdes a la Xina, a la Índia, molt ràpid. La informació també viatja d'una manera espectacular entre qualsevol part del món. Està caracteritzada també per un augment de la robotització i per un augment de les coses automàtiques, com ja coneixeu. No estic dient res que no sapigueu, però està bé una mica que intentem contextualitzar tot això en un entorn. I, òbviament, la intel·ligència artificial, la realitat augmentada, la realitat virtual, tots són característiques. Però llavors, abans de continuar i abans d'entrar en el que seria en si la farmàcia, vull fer un repàs del que són alguns conceptes que potser molts de vosaltres heu escoltat, que escoltem a diari moltíssimes vegades i no tinc tan clar que tots sapiguem de què estem parlant. I la nostra intenció avui no és que sortíeu sent experts en el camp de la tecnologia, ni en el camp de la digitalització, ni de l'anàlisi de dades, ni res, però sí que ens emportem uns conceptes una mica més clars. Quan parlem de Big Data, a mi m'agrada parlar de caramels, molts caramelets. Direu, per què? Imagineu-vos un grapat de caramels molt gran, que comença a caure com una cascada. Dius, home, és superatractiu, i és el que ens passa. A tots ens sembla molt atractiu tenir moltes dades. Avui en dia es parla que inclús les dades són el nou petroli, que és el nou bé de major poder. És a dir, més poder econòmic moltes vegades és tenir més informació i més informació són més dades. Però què passa? Si mengeu molts caramels, vosaltres que sou farmacèutics sabeu que tenim un problema, ens surten càries. Doncs aquí també podem patir el que es coneix com una infotoxicació. És a dir, masses dades o moltes dades sense una utilitat real no serveixen per res. D'acord? Per tant, què és el Big Data? Parlem de Big Data quan tenim una gran quantitat de dades, però amb unes característiques concretes. És a dir, moltes dades, però com són aquestes dades? Compleixen el que alguns autors parlen des de les 4 fins a les 7 o inclús fins a les 8 V baixes, les 4 Vs que diuen. Perquè una quantitat de dades pugui complir que és Big Data, com a mínim ha de complir que són dades que es produeixen amb molta velocitat, que hi ha un gran volum d'aquestes dades i que a més són molt variades. Aquestes tres serien superprimordials. Molta velocitat, el que deia els caramels, molts caramels caient molt ràpid, un volum de caramels també molt elevat i a més caramels de molts colors i moltes formes diferents. Per tant, això complica la seva classificació o saber què faig amb cada un d'aquests caramels. Després, afegim i s'afegeixen a qualsevol tractat o qualsevol autor que parli d'aquest tema la part que siguin reals, que siguin veraços, perquè no em serveix de res tenir Big Data, tenir molta informació si aquesta informació no és real.
I després hi ha més autors que afegeixen també la part de que siguin viables, perquè si no sóc capaç de tractar aquestes dades tampoc em serveixen, que siguin visualitzables, és a dir, d'alguna manera, per molt que jo les tingui en un disc dur, les he de poder visualitzar i llegir d'alguna forma, i sobretot que aportin valor. I aquesta és la part de negoci, i és la part més complicada, perquè moltes vegades tenir moltes dades no significa que el teu negoci vagi millor, i aquí és on entra la part de Business Analytics. Llavors, creieu que tenim moltes dades? Doncs mireu, cada any hi ha aquests companys d'eDiscovery que publiquen el que és una infografia del que passa a internet en un sol minut. Llavors, creieu que tenim moltes dades actualment? La resposta és que sí, òbviament, perquè només en un minut a internet passen totes aquestes coses. I si ho voleu buscar, podeu trobar les versions dels anys anteriors, del 2022, del 2021, crec que ho van començar a publicar el 2016, i veureu com han anat canviant, no només les eines que s'utilitzen, sinó també com han anat augmentant de forma exponencial el que passa en un minut a internet. Tenim, per exemple, que en un minut, actualment, el 2023, en un minut es fan més de 22.000 consultes al ChatGPT. En un minut també es poden veure més de 600, quasi de més de mig milió de vídeos en un minut, al moment. Tenim també que hi ha 2,4, faltaria una M, milions de cerques a Google, és a dir, encara busquem molt més a Google que a ChatGPT, però és que ChatGPT va sortir fa 4 dies i ja és una de les coses més utilitzades. Per exemple, també tenim moltes reunions. Hi ha 6,4 milions de reunions tipus per Teams en un minut, o sigui, la gent està molt connectada, parlem molt. I, per exemple, la xarxa social que més visualitzacions té per minut encara és Instagram. Després parlarem de la comunicació amb els pacients i com potser utilitzar aquestes xarxes socials ens ajudarà. Llavors, tenim moltes dades. Què fem amb aquestes dades? Doncs mireu, el que hem de fer és analitzar-les. I analitzar-les és una de les coses que a vegades ens porta una mica més de cap, perquè també els conceptes de data analytics, data science, sonen una mica llunyans, però vosaltres que heu estudiat carreres de ciència ho entendreu molt millor. Al final, un estudi, com si diguéssim, de data analytics o quan us proposen fer anàlisis de dades de les vostres farmàcies i demés, el data analytics simplement està mirant el que ha passat. És el metge, o sigui, està mirant fins avui com ha estat el teu històric. Has tingut antecedents d'hipertensió, la teva família tenia hipertensió, algun moment has tingut una operació. Em centro en el passat per intentar entendre avui com et trobes i per què et trobes d'aquesta manera. El Data Science el que intentarà mirar també és en el futur què passarà. Llavors, també que sapigueu que analitzar les dades de l'històric ens permetrà fer probabilitats del que passarà en un futur. És el mateix que feu a la farmàcia quan calculeu el risc cardiovascular d'un pacient. Sabent com ha estat fins ara, com està en l'actualitat, podeu preveure en un futur què li podrà passar a aquest pacient. D'acord? I al final això es fa gràcies a un algoritme. Vosaltres, amb una fórmula molt senzilla pel risc cardiovascular, aquesta gent que fa data science amb fórmules molt complicades, per saber què podrà passar a nivell de mercats, a nivell d'evolució de moltíssimes coses, algunes tan relacionades amb la salut com una possible pandèmia. L'evolució d'aquesta pandèmia també es va poder mirar o es feien previsions gràcies a tots aquests algoritmes. Per tant, tenim que amb aquesta gran quantitat de dades, què puc fer? Puc saber què està passant ara, és a dir, què tens? Quina pressió tens ara mateix? Doncs tinc 13,5, 7,5. Per tant, ara mateix, descriptivament, jo puc tenir com una foto de com estic ara, de com està el meu negoci. Puc mirar què ha passat, és a dir, si jo tinc una pressió de 7 i de 13, estic bé? Això és una mica una fotografia del moment, però me pot donar un diagnòstic. Estic normotensa o tinc hipertensió en aquest moment puntual. Puc fer inclús un prediagnòstic. Però a part, com més augmenta la complexitat d'aquest anàlisi, puc anar afegint més capes i puc anar aconseguint informació més valuosa cada vegada, de manera que puc arribar a trobar també què passarà, que és el que dèiem abans. Jo puc, des d'una mesura aïllada, puc anar fent mesures seguides i això és el que li demaneu als vostres pacients. No us serveix que un senyor es prengui l'atenció un dia només. Necessiteu que se la prengui de manera continuada per acumular dades. Per acumular dades de manera de poder tenir un diagnòstic i també fer una previsió de com es trobarà d'aquí un temps
i si potser tindrà o no més risc cardiovascular o de patir un accident cardiovascular. Sí? Estem, més o menys? Perfecte. Però què és el més interessant? La majoria de negocis i la majoria d'aplicatius de tota aquesta part normalment es queden fins a la part diagnòstica. Tothom arriba a tenir un quadre de mandos d'alguna cosa, de com va el seu negoci, de com va la seva farmàcia. El que serà interessant en un futur i és on s'està treballant més en l'actualitat és en la part predictiva, és en la part de saber què passarà, que això ja més o menys també ho fèiem amb les tendències i tal, i fins aquí tot molt bé. La part més xula serà quan aquests sistemes, quan aquests sistemes actualment en alguns sectors ja ho fan, que et diuen què has de fer per assolir els teus objectius. I això és la part prescriptiva. És a dir, una persona diagnosticada d'hipertensió amb un risc cardiovascular elevat va al metge i el metge què li fa? Li prescriu un medicament per evitar arribar a un punt o per aconseguir uns objectius, en aquest cas uns objectius terapèutics. En el cas d'un negoci o del que sigui, els objectius que vosaltres us fixeu en la vostra farmàcia. Per tant, tindríem una mica aquesta idea, des de descriure què està passant fins a poder diagnosticar per què ha passat això, predir què passarà i prescriure, és a dir, com faré perquè arribin als objectius que jo m'he marcat. Per tant, amb totes aquestes quantitats de dades, ja siguin de la vostra farmàcia o de qualsevol altra cosa, normalment què hem de fer? Molt fàcil, fer-nos les preguntes adequades. Perquè al final, si jo tinc una quantitat d'informació, m'he de plantejar què vull fer amb això, per què l'estic recollint aquesta informació. Per tant, després la preparo, la processo i l'analitzo. Teniu sort que la majoria d'eines que utilitzeu vosaltres, aquestes 3 fases no les feu vosaltres, les fa l'aplicatiu, d'acord? Vosaltres en principi no ho heu de fer. Però sí que una vegada amb el que teniu ja que us ha presentat, amb les dades que vosaltres visualitzeu, els resultats podeu analitzar, podeu compartir i sobretot, tot això és perquè la informació és el que ens permet prendre decisions. Per tant, actuar. I actuar en conseqüència no simplement a una intuïció, que està molt bé la intuïció, que ens pot ajudar en molts casos, però és molt millor prendre decisions basades en fets, en dades, d'acord? Molt bé, doncs hem parlat del Big Data, hem parlat que aquestes grans quantitats de dades s'han d'analitzar i per què s'analitzen. Anem a parlar del cloud. Tothom ha sentit a parlar del cloud i potser us esperàveu que en la foto relacionada amb el cloud fiquéssim el típic núvol, no? Què és el cloud? És un núvol, no? I què és un núvol? Què significa això? Dius, sí, està en la nube, però ¿dónde está? Es que no existe, es que no está físicamente en ningún sitio. Bueno, aviam, cloud, com ja sabeu, és quan tu tens coses emmagatzemades, per dir-ho així, super senzill, en un servidor que físicament tu no el tens a casa teva, però igualment en algun lloc del món hi ha un servidor que està emmagatzemant aquesta informació. La gràcia de no tenir-ho en un disc dur físicament és que ho pots consultar en qualsevol lloc on tu tinguis internet i a part és molt segur perquè no depens que tu tinguis que guardar i protegir aquell disc dur físicament. D'acord? Les plataformes més importants que ofereixen serveis de cloud segur que ja les coneixeu, són Google, Amazon i Azure, però per entendre més totes les possibilitats que suposa el cloud us he posat l'exemple de si volem fer una pizza. Per això al principi de tot parlàvem de la pizza. Perquè a mi m'agrada la idea que els serveis de cloud al final el que ofereixen és un servei a mida. És a dir, heu de pensar-ho, us heu d'imaginar com algo totalment escalable, és a dir, tu pots cedir les parts del que tu necessitaries per fer una pizza des que tu facis absolutament tot tu a casa teva. És a dir, tu tens el forn, tu tens el gas que necessites per encendre el forn, tu tens la cuina, tens la massa de la pizza, tens els ingredients, tu ets el cuiner, tu fiques els tòpings al final de tot. Això és un sistema tradicional, que és el que teníem abans que existís la tecnologia cloud. És a dir, tu tenies l'ordinador a casa, tenies el disc dur dintre de l'ordinador, tenies una llicència que havies comprat i te l'havies instal·lat al teu ordinador per un programa, tu feies servir aquell programa, l'executaves, tu al final eres el propietari, o podem anar passant que cada vegada hi hagi més coses que ho tingui la plataforma cloud fins a arribar a que tot estigui al cloud i al final, en lloc que jo em faci la pizza a casa, vaig a un restaurant. Vaig a un restaurant i em donen la pizza feta.
Llavors, pot ser escalable totalment, i aquesta és la gràcia de les tecnologies cloud, que no he de dependre de fer grans inversions, de tenir-ho tot jo, ni tenir-ho tot físicament. És a dir, amb el cloud no necessites tenir tu un forn a casa, no necessites tenir tu la massa, tu pots anar demanant a mida que necessites. I si demà canvies d'opinió i ja no vols fer-ho més a casa, o ja no vols ni posar els ingredients finals, doncs també ho pots fer. Llavors això permet molta flexibilitat i sobretot inversions més progressives. Aquí simplement perquè veieu que això és un monstre, que hi ha un munt d'aplicacions, un munt de plataformes que ofereixen molts serveis de manera escalable. I, per acabar, que no és potser el més fàcil del món, parlem d'intel·ligència artificial. Aquí també tinc molta facilitat perquè vosaltres sou també del món ciència. Si això ho hagués d'explicar amb un altre tipus de públic que no ha estudiat biologia, fisiologia i de més, costarien més algunes coses. Per sort vosaltres teniu coneixements de com funciona el sistema nerviós. Per tant, us és molt fàcil entendre que la intel·ligència artificial moltes vegades es representa o es fa servir com si una representació del que seria una xarxa neuronal. Al final tenim diferents tipus d'intel·ligència artificial i també hi ha moltes coses que ja fa molt de temps que estàvem utilitzant i que feien servir principis d'intel·ligència artificial, però que no havíem conegut com a tal, no hi havia hagut aquest boom. Alguna gent es pensa que la intel·ligència artificial ha aparegut ara gràcies al ChatGPT, però fa molt de temps que hi ha coses que ja funcionaven amb tecnologia de les que veieu en pantalla. Tampoc la idea és que sortiu d'aquí aprenent-vos tots aquests noms, només que són coses que estan relacionades amb aquestes tecnologies i que les fem servir moltes vegades sense adonar-nos. Ja fa anys que tu quan escrivies al mòbil et preveia, segons les 3 primeres lletres, la paraula que anaves a escriure. I no hi havia ChatGPT. I això era intel·ligència artificial també. Ja fa molt de temps que hi havia sistemes de geolocalització i que et podien mesurar quant de temps trigaves a anar d'un punt a l'altre i quina era la ruta més òptima. Això també és intel·ligència artificial, d'acord? Per tant, amb totes aquestes tecnologies, el més important és que no tinguem ni por ni tinguem una sensació de desconfiança. Les coses s'han de conèixer, les coses s'han de saber com funcionen per entendre-les millor i sobretot veure com es pot fer un bon ús de les mateixes, d'acord? Així, a modo de curiositat, que sapigueu que hi ha com 3 tipus d'intel·ligència artificial, podem parlar d'una intel·ligència artificial de nivell més baix, que al final s'especialitza molt en una cosa i resol necessitats. Seria, per exemple, aquests assistents digitals que tenim del Siri, l'Alexa, l'OK Google. Després tindríem, tots aquests sistemes utilitzarien processos d'aprenentatge com el Machine Learning. Tindríem després sistemes d'intel·ligència artificial més generals, que llavors ja parlem d'intel·ligència, o sigui que aquesta màquina té un nivell d'intel·ligència, tant o més potent a vegades que un cervell humà. I després ja parlaríem de la intel·ligència artificial superior, que al final el més interessant d'això, i no hi ha molts casos en l'actualitat, és que se suposa que això arribarà a ser autoconscient i podrà també inclús emular les emocions. La majoria de tecnologies que s'utilitzen avui estan entre la primera i la segona. No estem parlant tampoc que hi hagi encara aquests cervells autoconscients de manera superhabitual, que s'estan estudiant. Però sí que és interessant entendre que al final tot parteix del mateix, és tenir una gran quantitat de dades, és tot matemàtic, és fer-li moltes preguntes, és generar moltes equacions, i que al final, si dèiem que una gran quantitat de dades i ens semblava que el Big Data era el més gran que podíem tenir, doncs resulta que el Big Data està aquí al mig, o sigui que passa a ser el més petitet de tot aquest món. És a dir, el Big Data és el més petit de la intel·ligència artificial, i ja dèiem que era supergran, és com l'univers que se va expandiendo. Tindríem diferents sistemes també d'aprenentatge en funció de si el supervisem, no supervisem, si són algoritmes que es van com reforçant. Tot això també són coses que al final hem d'anar com els humans, els hem d'anar acompanyant, algú els ha d'anar ensenyant inicialment. Han d'anar sabent com reconèixer coses i això fa que l'algoritme cada cop sigui més bo.
Per tant, tindríem des del Big Data, que està molt relacionat amb Data Science, amb Deep Learning, que és com aprenentatge molt profund, que costa molt d'explicar després com prenen aquestes decisions. Tindríem Machine Learning i després ja la intel·ligència artificial com a tal, però tot forma part del mateix. Molt bé, i això pot ser tan complicat com un esquema que veieu aquí, que tampoc la intenció és que us l'aprengueu, però sí que veieu que poden ser per diferents mètodes d'aprenentatge de Machine Learning i també després segons el nivell de problemàtiques que pot dominar aquesta intel·ligència artificial. O sigui, és enorme, molt complex, és a dir, no existeix una única intel·ligència artificial, ni una única tecnologia. I llavors, una part que també és important i que preocupa molt és la protecció de les dades. Perquè hem parlat de Big Data i hem parlat que les dades, en el fons, són la base de totes aquestes tecnologies, de la intel·ligència artificial i de tot el que hem vist fins ara. Per tant, sembla molt lògic que una de les coses que més ens preocupi sigui com protegir-les. I hi ha gent que encara diu, bueno, tenim la LOPD. No passa res perquè jo faig signar als meus pacients la LOPD o els meus clients i els meus proveïdors tots ens signen la LOPD. Doncs bé, potser molts ja sabeu que això ja no és vigent i que per protegir les dades de caràcter personal hem d'entendre que són dades de caràcter personal i que són dades de caràcter no personal. O sigui, no és el mateix guardar dades de les mides de mobles que guardar dades de persones físiques, i dintre de les dades de les persones que són de caràcter personal hi ha dades amb un nivell superior de delicadesa, com puguin ser les dades mèdiques, que són les que us afecta a vosaltres en molts casos. Llavors, què són les dades no personals? Dades que originàriament no es relacionaven amb una persona física o dades que inicialment eren dades personals però s'han sotmès a una sèrie de processos que fan que ja no siguin personals. Per què? Perquè ja són anònimes. Llavors aquí estem parlant de quan passem dades agregades o quan ja no es poden relacionar i de quina persona eren inicialment. Tot això la Unió Europea s'hi va posar mans a l'obra i llavors des del 2019 va entrar el nou RGDP, que és el Reglament General de Protecció de Dades i que és ara mateix el que ens aplica a tota la Unió Europea. Per tant, la LOPD ja us en podeu oblidar, tothom ha de firmar el que és la RGDP. Quines són les coses més importants que diuen en aquest nou tractat de la Unió Europea? Al final és que tot s'aplica a qualsevol tractament de dades personal, independentment de si l'empresa és de la Unió Europea o no. Si la persona o les dades que està recollint són de la Unió Europea, se li aplica. Per tant, m'importa poc que la seu fiscal de l'empresa estigui a Irlanda o estigui a Austràlia o estigui a la Xina. Si tracta amb persones i recull dades de persones que viuen a la comunitat europea, se li aplica. D'acord? Per tant, això també és molt important, sobretot si, jo què sé, treballem amb proveïdors internacionals o que tinguem clar com estem de protegits encara que l'empresa en qüestió no tingui la seva seu aquí. Per mi, de tot el que us explico, el més important seria que ens sortíssim amb aquestes idees, que són els punts més importants d'aquest reglament. Primer de tot, que diu que les dades han de ser tractades de manera lícita. O sigui, què és aquesta paraula? Que han de ser justes, o sigui, no hem de fer un mal ús d'aquestes dades. Sembla molt lògic, però sempre està bé recordar-ho. Que el tractament ha de ser lleial i transparent, perfecte, també relacionat amb l'ètica que ens caracteritza. Després jo tot això us ho explico perquè ja comencen a haver inspeccions sobre aquest tema, sobretot a grans empreses, però també s'estan començant a ficar amb les pimes. I és una mica complicat perquè normalment pensem que això ja no m'ha tocat a mi, però potser ens toca. Nosaltres hem de poder explicar en tot moment per què recollim dades i amb quina finalitat. No serveix de, jo vaig recollint dades dels meus clients, però per què ho fa vostè? Per tenir. No, això no serveix, ha de ser perquè jo els vull enviar una comunicació que ells m'han demanat que els enviï dels esdeveniments de no sé què, perquè m'han demanat que els comuniqui les promocions que tenen o no sé quantos, d'acord? Després, s'ha d'intentar sempre minimitzar les dades recollides i això també us ho dic com a nivell de consumidors. Això d'anar a comprar un llapis i que et demanin fins al grup sanguini,
no serveix. És a dir, les dades mínimes necessàries per a aquella transacció o per la prestació d'aquell servei. No et poden demanar el que vulguin, d'acord? Que sapigueu també que esteu protegits i que hi ha vegades que hi ha gent que diu no passa res, jo t'ho demano perquè... No, si no és estrictament necessari, no doneu mai dades que no estiguin relacionades amb la prestació del servei que esteu adquirint. Les dades han de ser exactes, això és lògic també, i sobretot ha de quedar molt clar quant de temps conservareu aquelles dades. I això a l'hora de comunicar-ho als clients també és important. Per tant, tot això queda relacionat amb que han de ser unes dades confidencials, també és superimportant, no es poden compartir obertament, i el més important de l'RGDP és aquesta última frase, que és que s'exigeix a nivell de tota Europa una responsabilitat proactiva, que es diu no serveix simplement fer fins aquí. Si tu pots fer un nivell superior de protecció de les teves dades, ho has de fer. No t'has d'esperar que ningú te vingui a dir podries protegir-ho millor. Per tant, quina és la solució? Formació continuada. Cada cop estar més atents a quins són els mètodes de protecció de dades i com puc millorar la gestió de les dades, sobretot de caràcter personal, que jo haig de fer servir a la meva farmàcia, per exemple. Simplement, aquestes són les dades que són de categories especials dintre de RGDP i que en teoria estan superapartades, tu no les pots recollir, no les pots tocar, no les pots tractar, però dius, ostres, és que són dades biomètriques com la pressió arterial i són dades relatives a la salut, que és el que jo també puc tenir dels meus pacients. Dius, ostres, això vol dir que no les puc fer servir? Estic fent actes il·legals cada cop que apunto la pressió arterial d'aquella persona. Bé, hem d'anar amb cuidado perquè són les dades molt, molt, molt sensibles, però que sapigueu que aquestes dades es troben incloses en una sèrie d'excepcions. És a dir, si jo estic prestant un servei de medicina preventiva o d'atenció i que estic donant un servei sanitari o social i normalment és en un acte professional i de més, sí que es poden recollir aquestes dades. També pot ser que es puguin recollir per raons de salut pública. Una mica el que ens passava també en l'època de la pandèmia, que s'havia de dir o es podia dir si havíem donat positiu o negatiu per un tema de salut públic o d'interès general. I també pels temes de finalitats d'investigació científica o estadística. Això us ho dic perquè hi ha vegades que hi ha farmàcies que participeu en estudis observacionals o estudis clínics. Simplement assegureu-vos que la persona que estigui organitzant aquesta investigació, doncs això ho tingui contemplat. I ja està, d'acord? Així de fàcil. Molt bé. Llavors, què creieu? Les vostres farmàcies estan preparades per tota aquesta revolució que hem vist? Estan digitalitzades? Bueno, nosaltres ens havíem fet la mateixa pregunta i us l'havíem fet a vosaltres. Llavors havien llançat les companyes del departament de màrqueting el que li hem dit el baròmetre de la digitalització, que era un test que podíeu trobar a la pàgina web on podíeu respondre per saber fins a quin nivell la vostra farmàcia està digitalitzada o no. Això hem anat recollint les respostes des que vam llançar l'anunci que fèiem aquesta jornada digital i ens fa bastant il·lusió compartir amb vosaltres els resultats fins al moment. La majoria de les farmàcies, segons aquest baròmetre, es troben un nivell de digitalització que ronda el 30%. Home, no hem aprovat, d'acord? No estem encara al nivell del 50 ni molt menys a nivells de 70 o 80 d'altres sectors. Però bé, jo confio que després també d'aquestes jornades aquesta xifra vagi augmentant. I també teníem una sèrie de preguntes d'on aplicàveu més aquesta digitalització, quines eines, i una mica les mitges perquè conegueu aquest perfil de farmàcia, si s'assembla al vostre o no, una farmàcia amb 5 treballadors, en aquest cas farmàcies digitals tenien més venda lliure que recepta, potser són coses que dius m'encaixa, no m'encaixa. Bé, jo us animo a respondre a l'enquesta tots perquè també podíeu inclús mirar com mesuràveu l'impacte el vostre impacte digital. És a dir, si fèieu servir Google, si ho miràveu a través de la web, si us creieu que us impactava més la part de l'e-commerce o de les xarxes socials. Sí? Molt bé, doncs en acabar la presentació
o demà o quan vulgueu en uns dies, ho podeu comprovar també a la pàgina web i el podeu fer vosaltres mateix i veure si teniu més d'un 29% i sou una farmàcia molt més digitalitzada.